Nosaltres, des que entrarem a governar el 2019, hem estat presents en tots els actes que ens han requerit de la memòria, tant a Sueca com a fora de Sueca. Seguirem a Paterna en l'exhumació de les restes de la fossa 112, on hi havia també veïns de la nostra ciutat, i jo com a alcalde i el regidor vàrem estar allí fent acte de presència i donant suport a les famílies. En quant a altres actes que hem fet així a Sueca, tenim una exposició que us he comentat abans fora de càmera, que es diu Silenci, que es basa en totes les persones veïnes de Sueca i les seues famílies que encara viuen, en el qual es narra tot el que és totes les peripècies viscudes i tots els sofriments adquirits en aquella època, perquè en la guerra se mataren entre germans, però la postguerra pense jo que va ser encara més cruel, en aquesta repressió dels guanyadors contra els perdedors, i aquesta exposició que es deia Silenci va ser una exposició que va estar molt bé. La gent va vindre de diferents punts ideològics a veure-la des de la tranquil·litat, que és lo important quan se veu una cosa d'estes, i des del seny d'admetre que se feren moltes coses mal en aquella època, i això és, al meu entendre, el més important, no? Que la ciutadania té que començar a tindre clar que així no se venen a obrir ferides, se venen a tancar-les, i per a tancar-les tenim que anar tots de la mà des d'aquesta capacitat de raciocini que la ciutadania en general deu de tindre. Per desgràcia, com ha dit el regidor abans, hi ha algunes simbologies que tenim al cementeri en pla de la pau i tal, que han sigut agredides. Suposa que per persones potser menys tolerants en el que és un sistema democràtic, suposa que també, i espere que siguin els menors possibles, perquè el remat, encara que les democràcies són imperfectes, són el sistema més adequat per a la nostra societat. Jo com a alcalde estava comentant-me abans el regidor que anem a posar en marxa l'apertura d'aquestes fosses, en les quals anem a veure si n'hi ha més gent de la que realment està escrita en la seva làpida, i a més, com a secretari general que he sigut del meu partit, el PSPV-PSOE de Sueca, des de fa ja més de 11 anys, està fent-li sempre aquest homenatge tan merescut el 14 d'abril d'aquesta segona república, que va ser un sistema d'estat que donava molts drets, que millorava molt l'educació, la sanitat, i sobretot en el qual les dones tenien el 100% de la igualtat respecte als homes. Nosaltres també tenim així en el cementeri a dos il·lustres enterrats, com és Virtudes Cuevas i Amado Granell, en els quals nosaltres com a partit també hem fet aquests homenatges i hem posat en palès tots els seus mèrits i aquesta manera de posar la seva vida en perill per defensar la democràcia i la llibertat. I com he dit abans, aquest Ajuntament, mentre estiguem nosaltres governant, sempre estarà al costat d'aquesta memòria, que al final és una memòria, com he dit a meitat de les meves paraules, que deu de ser una memòria tranquil·la, assossegada i de comprensió. Pense que les noves generacions no deuen de tindre una espècie de conflicte entre persones de la mateixa ciutat, del mateix país, a l'hora de descriure una temàtica que no té altra conclusió, com va ser una repressió desmesurada, injustificada, i que va portar a moltes persones a la mort.